Salut, Llis! Del 16 de febrer a l'11 de març. Connecta el teu smartwatch o la teva app de telèfon. Fes escola de manera activa. Fes activitat física amb família o amics. Demana el teu codi Twitter al professor d'educació física. Demana el codi a les entitats esportives. Fes activitats físiques i saludables. Suma punts i guanya premis. Només per superar el repte pots aconseguir els següents premis. Garmin, l'amor, samarreta,